que crec que el que toca ara és passar de ser un think tank, un lloc en el qual es generen idees, a ser un do tank, un lloc en el qual passen coses. I com que les coses no les pots fer tu, les has de fer fer. No? O sigui, per tant, creiem que entrem en una etapa en la que volem que les empreses que confiïn en nosaltres tinguin l'oportunitat de creuar-se per fer projectes conjunts. Per tant, ja no es tracta d'explicar, es tracta d'aconseguir que es faci. Seria el concepte d'hibridació? Sí, però ja no és parlar del concepte, sinó fer-lo. O sigui, com aconseguir? Doncs que, o sigui, jo crec que l'èxit en els propers 10 anys del nostre projecte es mesurarà per quantes hibridacions hem generat. O sigui, per quants processos de barreja hem estimulat. I de sectors totalment diferents. No? O sigui, què passa quan barreges una empresa d'infraestructures amb una empresa d'assegurances? Quan barreges una empresa editorial amb una empresa farmacèutica? Quan barreges, jo què sé, un banc amb una empresa del sector alimentari. És a dir, coses que semblen contra natura, en aquests moments són molt necessàries. Perquè la forma, o sigui, perquè els problemes que té la gent són problemes multidimensionals i que afecten a moltes variables diferents. No? O sigui, per exemple, per què no lligar l'assegurança del teu automòbil amb l'autopista que tu utilitzes? Si tu cada dia fas un trajecte de 90 km per una autopista que està ben construïda i per això és bàsicament perquè fas servir el cotxe i no el fas servir més que per això cada dia, per què has de pagar una assegurança tan alta com algú que tot el dia circula per una carretera comarcal on el risc és més gran? És a dir, aquest tipus de coses que semblen molt complexes, abans no teníem sistemes d'informació per regular-ho, però avui ho tenim. És a dir, avui tu pots saber per on circules i per tant pagar d'acord amb el risc en què incorres. O sigui, com d'aquesta manera tens una connexió entre una autopista i una empresa d'assegurances que insòlita, però que cada vegada més demanarem perquè el que voldrem és més valor pel nostre diner. Al fons, els empresaris tindran la predisposició necessària? És que jo crec que parlar en termes generals ja no té sentit. O sigui, és com quan a vegades em pregunten com està l'empresa espanyola o com està l'empresa catalana. La resposta és de què m'estàs parlant. És a dir, hi ha empreses, hi ha empreses, hi ha empresaris, hi ha empresaris. O sigui, hi ha empresaris que això ho entenen perfectament i ho faran, i hi ha d'altres que no ho entendran i ja veurem com els anirà. Alguns els anirà bé perquè estan en sectors que necessàriament són molt conservadors, o sigui, sectors on el cicle de vida és molt llarg, és a dir, que les coses canvien molt poc en el temps, i hi ha d'altres sectors en els que tindran greus problemes perquè el cicle s'ha accelerat. O sigui, per tant, la idea és que no podem parlar en termes genèrics, o sigui, ja no existeixen empreses, empresaris, és cadascú amb la seva circumstància. Una vegada més arriscant i una vegada més intentant anar un pas per davant. Sí, una vegada més convertint idees en valor, que és del que es tracta tot. O sigui, el que es tracta és de tinc idees que són percebudes com valor i el bon empresari és aquell que d'allò en treu un resultat que torna a reinvertir. O sigui, la diferència entre l'inventor i l'empresari és la conversió en resultats. O sigui, l'inventor té una idea fantàstica que no té per què necessàriament ser percebut com a valor pel mercat. L'empresari el que fa és convertir-ho en valor, o sigui que es percebi que allò val la pena i amb allò generar uns resultats que pot reinvertir per tornar a començar aquest cicle idea-valor-resultat. La idea és molt senzilla.